d'avui era una mostra també de les aliances que tenim a la ciutat, de moltes entitats i de moltes gent jove, sobretot, que també confien en el feminisme com a eina de transformació, i estem molt contentes que hi hagi hagut molta participació i que, malgrat la situació, intentem recuperar la inèrcia de la vida, el pols de la nostra ciutat. I des de l'Ajuntament de Sant Feliu lluitem cada dia, no solament el dia 8 de març, sinó la resta dels 364 dies de l'any, per tenir una ciutat més lliure de violències i més lliure de tot el que ens discrimina a les dones. Moltíssimes gràcies.